L'edifici històric de la nau acull aquest dimarts de 9 d'abril a les 7 de la vesprada la presentació del documental L'Ovidi, el making of de la pel·lícula que mai no es va fer. El film descobreix el cantant, actor i poeta alcoià des del punt de vista d'un actor, Eduard Fernández, i d'una directora, Rosana Pastor, que estan preparant-se per a realitzar una pel·lícula sobre la seva vida. L'obra està escrita i dirigida pel valencià Vicent Amarit i compta amb la participació del taller d'audiovisuals de la Universitat de València. El documental recull el testimoni d'amics i familiars de l'artista. Les declaracions a càmera es van enllaçant en converses en les quals la figura d'Ovidi va agafant més i més força a partir de les imatges i els records de les seues filles, Elena i Hanna, i dels seus amics, entre altres, el pintor Toni Miró, els guitarristes Toti Soler i Ton Xuclà i l'actriu Marta Molins.